Quedem amb Nando Quesada, al centre de Sabadell. Va entrar al Barça amb 8 anys i ara en té 19. Fa més de 2 mesos li van dir que no continuava. Penso que estar al Barça és el millor que li pot passar a un nen de qualsevol edat. T'eduquen, t'ho donen tot, gairebé. Per tu i per la teva família, tots són comoditats, estàs al Barça, però hi ha al món molts jugadors amb qualitat que poden arribar al teu joc i tu pots marxar qualsevol dia. I això et fa tindre els peus a terra, però també et fa dir, hòstia, encara continuo, encara estic al Barça, ja queda poquet per arribar i ho has de saber controlar, no, això. En un entorn bucòlic, quan mira enrere apareixen els interrogants. I si no s'hagués lesionat 14 mesos quan era juvenil? I potser si hagués jugat o no m'hagués lesionat, ara potser estaria al Barça bé. I penso que sí, perquè no he tornat a ser el jugador que era, ben bé. I quan menys t'ho esperes, arriba el dia. Les portes del Barça es tanquen. S'obre la dimensió desconeguda del futbol, aquella via paral·lela a la Masia. No m'ho esperava, perquè després de tants anys penses que un mes sortirà. I en el moment que em diuen que no renovaré amb el Barça, doncs, hòstia, no només per al tema del futbol, sinó perquè passes de tenir-ho tot a buscar-te tu ara la vida a un altre lloc. I no saps com serà, com treballant a un altre club. I tant que vaig plorar el dia que m'ho van dir, perquè estàs acostumat a 12 anys allà i tens un somni d'arribar, perquè ja queda res, queda un passet més. Després a la nit es fa molt llarga, la primera nit, i clar, el dia següent ja no ets jugador del Barça. On vaig? Què faig ara? No ets d'anar a entrenar? No ets d'anar a la ciutat esportiva? No arribaré i potser no tinc tovallola o no tinc mitjons, saps? Si fa fred, què em poso per entrenar? He de portar la roba de casa o...? El cop fa mal, però el futbol no s'acaba aquí. Nando Quesada s'estima massa aquest esport. No li vol dir adéu. No, el futbol mai, perquè no... Quan vaig començar a jugar a futbol no ho feia al Barça. Per tant, penso que no s'acaba aquí. Potser el futbol et treu una mica de temps, però disfrutes massa jugant i després disfrutes més fora quan jugues a futbol que quan no ho fas. No miraria els colors, no miraria res, perquè jo sempre, des del dia que vaig sortir del Barça, ho he dit, sortiré per intentar tornar. Vagi al Barça, vagi a l'Espanyol, vagi al Madrid o vagi on vagi. De moment, el Barça s'ha acabat. I ara què? No, tant com agafar qualsevol cosa, no, perquè surts del Barça i vols mantenir una mica el nivell. Jo quan vaig anar a Anglaterra sabia que anava a un club que no tenia res a veure amb el Barça, però que potser tindria opcions d'arribar al primer equip. I això potser em donaria opcions de tornar més aviat al Barça. Des dels 8 anys ha compartit somnis amb l'Aurana amb molts companys, però només un l'ha enlluernat. Té un nom i el sap tothom, Gerard Deulofeu. Arribarà a ser millor que qualsevol jugador que hem vist mai, perquè té les característiques, té les capacitats i penso que ell serà una part important del Barça al futur. Aquesta és la història de Nando Quesada, que quan repassa l'àlbum de fotos tria 3 samarretes que aboquen 3 moments màgics. Va ser quan la meva mare tenia por que jo anés al Barça, perquè no la podria tindre al costat com ella voldria i per ella era el seu nen petit. I la recordo bastant perquè vam fer un torneig que ella va vindre allà al meu costat, encara que no volia que marxés, però ella va vindre al costat i va ser el primer partit amb el Barça. I la recordo perquè va ser l'últim campionat d'Espanya que vaig guanyar i que va ser, penso, el millor campionat que he guanyat amb la selecció. La recordo perquè m'ajuda a dir, hòstia, si ho he pogut ser, ara per què no? Perquè no tornaria a ser-ho. És Nando Quesada. Mentre espera que surti el sol, proclama un desig. Jugar a primera divisió, sigui aquí on sigui, i si pot ser, que sigui al Barça.